El llibre que recomanaria és Génesis, del fotògraf brasiler Sebastião Salgado. Jo ja, abans de tenir el llibre, el coneixia d'alguna exposició i la veritat és que aquestes fotografies t'impacten, no? Però aquí ens fotografia tot el planeta i tenim la possibilitat de veure aquests indrets que no podríem ni somiar de veure'ls, no? Per això ho recomano. Génesis, de Sebastião Salgado, de la editorial Taschen.